El projecte Sakura Program de fet és una associació que vaig fundar jo fa un any aproximadament, i l'objectiu d'aquesta associació és el de donar a conèixer projectes d'innovació, de creativitat i recuperació de tot el que és la zona afectada pel tsunami del 2011 del Japó. La quarta missió, com deia, es centra sobre artesania i disseny, i el grup d'artesans i persones que han vingut des de Japó durant una setmana visitaran diversos projectes, participaran en diverses activitats, i dintre d'aquest projecte també hem demanat a Foment de Ciutat Vella si podien participar a Raval Cultural, que ens sembla un projecte molt interessant i que crec que té també potser d'inspiració també per a aquest grup de persones, perquè venen tots pràcticament de la zona afectada pel tsunami del 2011, molta part del territori està completament destrossada i molts d'ells, encara que siguin artesans o dissenyadors, també estan molt involucrats en el procés de reconstrucció. La planificació urbana del Japó diria que era molt més semblant a la que tenim a Europa, i llavors és per aquest motiu que m'agrada que quan ells vinguin aquí puguin veure com les ciutats europees, i en particular Barcelona, són capaços de tenir una economia desenvolupada protegint també el patrimoni cultural i territorial, i per aquest motiu crec que és interessant també per ells veure una mica el procés de transformació del centre històric de Barcelona. La idea era, si lo concentramos todos estos museos y todas estas zonas culturales en una zona pequeña, vendrá gente de otras zonas de Barcelona, habrá más comercio, y entonces ayudaremos a acabar con esa pobreza de este barrio. 中心街のところから少しちょっと離して、あえてここが住んでた家とかね。はい。I el cas del Raval Cultural em sembla un projecte molt interessant, perquè ells tindran l'oportunitat durant aquesta ruta també de veure com projectes com el MACBA han transformat radicalment el que era la manera de viure i de fer comunitat en aquesta zona de Barcelona. La idea des de principi no és que els japonesos vinguin aquí a vendre les seves coses, ni que nosaltres anem al Japó a vendre les nostres, sinó intentar crear relacions humanes, i que des d'aquestes relacions humanes després puguin sortir noves idees per compartir i projectes i productes fets juntament entre les dues bandes.